Avui, dilluns 20 de març, comença la primavera. Tindrem un inici de setmana ennuvolat. Demà, dimarts, hi haurà pluges matinals. A partir de dimecres i fins diumenge, els dies seran molt ennuvolats. La temperatura màxima serà de 19 graus i la temperatura mínima serà de 4 graus. I per cert, els ocells tornen a cantar, la primavera ha acabat d'arribar. Hola, bon dia. Avui parlarem del Dia Internacional de la Felicitat, que se celebra el 20 de març i que va ser proclamat per l'ONU el 2013. Va ser el regne de Bhutan el que va proposar aquest dia. Aquest país va decidir calcular la felicitat en lloc dels diners. Diferents maneres de celebrar aquest dia poden ser, per exemple, passar el dia amb els amics o la família, fer un viatge, jugar a videojocs, a dominó, als escacs o escoltar música. En definitiva, qualsevol cosa que ens faci ser feliços sense haver de gastar diners. Els tacos són el menjar més típic de Mèxic. Hi ha tacos de moltes varietats. Per exemple, el més comú és el taco de pastor, que porta carn de porc marinada en salsa de xile i per això són vermells. Actualment podem trobar tacos a molts llocs del món, encara que segons el país on els mengen estaran cuinats de diferents maneres. La tortilla és un element clau del taco. Hi ha tortilles de blat, de moro o de farina, que són les més típiques. Als tacos se les pot afegir un munt de coses com ara ceba, jitomate, que per vosaltres és el tomàquet vermell, coriandre o salses diverses. Bon profit! Nigèria és el país més poblat de l'Àfrica i la seva extensió dobla la d'Espanya. Els nens i les nenes de Nigèria van a l'escola amb uniforme, ja que és obligatori. La llengua bàsica de l'ensenyament és anglès, encara que també s'ensenya el francès i en moltes zones la Hausa o el Yoruba. L'educació infantil nursery va dels 2 als 5 anys. La primària primary school del 5 al 10. La secundària del 10 al 16. Finalment, la universitat es fa del 16 al 20.